els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Els problemes d'Aristòtil. Ja li vaig advertir, però no em va fer cas. Ha estat una imprudència, i a la seva edat. Ai! Apa, nois, fiqueu-lo dins del cotxe, amb compte. Escolta, torna de seguida a l'escola. Jo trucaré al metge. D'acord. Espera. Espera. Saps conduir aquest trasto? Bé, deu ser fàcil. L'he vist fer el professor més d'una vegada. Ai, mil·lèsima! Ara no s'ha de preocupar per això. Trobarem la seva neboda encara que haguem de drenar tot el riu. Vinga, abans que empitjori. I ara la marxa enrere. Adéu! Ai, confio que arribin sants i estalvis a l'escola. O probablement el metge es trobarà amb 2 pacients. Aquella nit, el cap d'estació va avisar el doctor perquè anés urgentment a l'escola. També va donar l'alarma per tot el país dels números avisant de la desaparició de la mil·lèsima.
estava molt preocupat perquè, a més de la desaparició de la mil·lèsima a l'estació, s'havia afegit la meva aparatosa caiguda al riu. Total, un meravellós dia s'havia convertit en una nit de tempesta. Apa, professor, alegri la cara. Podia haver estat molt pitjor. Només té algunes contusions i una cama troncada. I li sembla poc? Encara que això no és el que més em preocupa. És el referent a la meva neboda. No hi ha rastre d'ella. Apa, ja apareixerà. El dit, si us plau. Gràcies. El més important ara és la seva salut. A veure... té febre, sens dubte. I els ulls com un tomàquet. Hauria d'anar al llit, ara mateix. No ho faré! Per 100 formatges! No fins que trobi la meva neboda! Ai, la cama! És increïble! Ja s'apanyarà, però més li val fer repòs, almenys durant 2 mesos. 2 mesos? 3, si no fa bondat. I jo confio en el seu seny. Bona nit. Crec que hauria de fer cas al doctor. 3 mesos? Oh, no! El curs començarà la setmana vinent i jo amb la cama trencada i mil·lèsima desapareguda. Què més pot passar? Hola, aquí l'escola dels números. Aristòtil! Aristòtil! M'escoltes? La meva germana Lènica. Vols contestar d'una vegada? Crec que el professor no s'hi pot posar ara mateix. Doncs que s'hi posi la meva neboda. Oh, Professor, què li dic? la veritat, Infinit, la veritat. Doncs veurà, senyoreta... Que s'hi posi la mil·lèsima. Ara! Em permets? Gràcies. De res. Mil·lèsima! Bona nit, tieta Lèmica. Ha anat bé el viatge? Oh, molt bé. I com està l'oncle? Doncs, quasi perfecte. Escolta amb atenció. Sí, tieta. Has d'estudiar molt. Sí, tieta. I ser obedient. Sí, tieta. I portar-te com una senyoreta. Sí, tieta. Trucaré aviat. Adéu. Adéu! Oncle Aristòtil, quines ganes tenia de veure't. De debò? Doncs ho has dissimulat molt bé. No, no t'enfadis. És que no tinc motius? On has estat tot el dia? Navegant pel riu. Ell. I tu? Per què no vas anar a l'estació? Potser em vaig descuidar d'avisar-lo. Ho sento. Al contrari. Ha estat un dia fantàstic. Només arribar a l'estació. I quan el tren va parar, vaig poder veure a prop d'allà un vaixell pirat ancorat al port. I sense pensar en els perills que em podien amenaçar, vaig pujar-hi. Després d'haver deixat un senyal darrere meu, esclar. I tot
Tot seguit van penetrar en aquell riu inhòspit i salvatge on potser trobaríem la pitjor i més terrible de totes les mars sota les urpes del pirata Barba-roja i els seus ferotges mariners. Prou! Ni una paraula més! I tu, vés-te'n a casa teva! M'has ajudat molt, gràcies per res. Això deu ser teu. La meva cinta! La vas trobar? Va ser fàcil. Només va ser necessari que em trenqués la cama. Oh, ho sento, oncle Aristòtil. Bé, no se'n parli més. Mira tots els regals que t'han portat. Un moment. Ja els veuràs demà. Ara és molt tard. D'acord. Ajuda'm a pujar a la meva habitació. Infinit, porta l'equipatge dalt. La Mil·lèsima dormirà a les golfes. Tu dormiràs al soterrani. Al soterrani? No és un lloc tan desagradable. Està bé. Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0. N'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2. Vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2.